mars, rius, estanys. Quines formes de vida hi habiten? Com interaccionen entre elles i amb el medi? Quins principis expliquen els patrons que observem a la natura? Com responen els ecosistemes aquàtics als canvis i a les pressions humanes? I què es pot fer per protegir-los i millorar-ne l'estat? Són les preguntes principals que guien la recerca científica al CEAP, un centre públic del Consell Superior d'Investigacions Científiques que està enfocat a la biologia i l'ecologia aquàtiques. Al CEAP sí que estudiem tant els ecosistemes marins com els d'aigües continentals d'arreu del món, amb especial atenció a la Mediterrània. A més, desenvolupem teoria ecològica aplicable a qualsevol ecosistema. Aquesta transversalitat és una de les nostres fortaleses. També es reflecteix en els mètodes, tècniques genètiques, modelització matemàtica, computació avançada i en l'equip, que integra biòlegs, ecòlegs, físics, especialitzats en disciplines ben diverses. Tot plegat amb la col·laboració imprescindible del personal de suport a la recerca. Una altra característica distintiva del centre és el treball de camp. Observació, recollida de mostres i dades, experimentació. Valem-nos sovint d'instal·lacions científiques a tocar dels ecosistemes aquàtics que estudiem. Els resultats de tota aquesta feina són ciència bàsica que amplia el coneixement i ens ajuda a comprendre el món, i ciència aplicada que aporta solucions a problemes concrets. I què fem amb tot aquest nou saber que es va generant? El compartim dins la comunitat científica, gestors i ciutadania, i en promovem l'aplicació. La transferència de coneixement i de solucions concretes basades en la natura per als reptes ambientals és part essencial de la nostra tasca, com la formació dels investigadors del futur i el foment de la cultura científica entre tota la societat. Perquè cal un gran equip per tal que la ciència fonamenti les decisions que prenem. Calen moltes complicitats si volem preservar els ecosistemes aquàtics i tot el que aporten per a les generacions futures. Som ciència, som aigua, som CEAP.